La Casa de la Cultura acollia divendres, dins les presentacions d'autors locals, el llibre La Prueba. L'escriptora Amparo Herrero dona a conèixer el segon llibre que publica. Si el primer anava destinat a un públic infantil, este ho fa per a un públic més adult. La Prueba és una novel·la de ficció amb una protagonista que s'haurà d'enfrontar al món de l'ocultisme que a ella l'apassiona. Es una chica joven que bueno, pues en un momento dado pues ella disfruta con las ciencias ocultas, le gustan los libros, le gusta pues hacer algún conjurillo así, pues eso que no funcionan evidentemente, pero en un momento dado pues todo eso resulta que es verdad, o sea, en un momento dado todo se hace posible y resulta que no es tan atractivo como ella pensaba. La protagonista del llibre és Mar i a ella la podíem conèixer a través de la presentació que feia a l'Escola Municipal d'Arts Escèniques. Amparo Herrero comença a escriure este llibre quan només tenia 17 anys. Un llibre d'adolescent que va abandonar y que ahora retrobaba y decidía reprendre. Tenía 2 páginas ya empezadas de este libro. Cuando tenía 17 años lo empecé, 2 páginas que no era nada, pero dije, ¿por qué no? Vamos a probar. Y bueno, pues a partir de ahí he intentado ser fiel también, porque claro, lo empezó a escribir una niña de 17 años, una chica de 17 años. Claro, no es la misma mentalidad que tengo ahora. Pero bueno, he intentado ser fiel a esa niña de 17 años y hacerlo como si lo hubiera hecho ella. I intentant ser fidel a aquesta xica de 17 anys que comença a escriure esta novel·la, La Prueba vol ser sobretot un llibre que atrapa el lector, directe i amb poques distraccions. Yo creo que engancha. Aparte es de fácil lectura, es cortito porque realmente son 90 hojas, la acción va muy rápida, no tiene florituras, no tiene entretenimiento, o sea, es directo y yo creo que les va a gustar. Una invitació a llegir-lo que ja havia complit part del públic present. Ells s'encarregaven de donar a conèixer diferents personatges que trobarem en la novel·la. Amparo Herrero ha volgut presentar de nou a la biblioteca el seu llibre i donar-lo a conèixer a tots, una iniciativa que des de la Regidoria de Cultura s'assegura serveix per donar impuls als autors locals. Com a regidora estic molt contenta, és la segona obra i jo espero estar així en més obres i en la segona part, com s'ha comentat, en l'exposició i en la presentació i en molt més. Tot en una presentació que comptava amb la participació de l'alcaldessa de la Pobla i de diferents regidors de l'Ajuntament.